Déu vos guard. Quan Caro i Boutila estudiava a l'Institut de Badovice, el centre va rebre una visita de l'arquebisbe de Cracòvia. El seu professor de religió li va encarregar dir unes paraules de benvinguda. Ho devia fer bé, perquè el prelat va preguntar al professor què volia estudiar aquell noi i en respondre-li que filologia polonesa va començar. Llàstima que no sigui teologia. Però com són les coses? Aquell alumne va acabar estudiant teologia, ordenant-se sacerdot, va ser arquebisbe de Cracòvia i papa durant 27 anys. Quan convertit ja en Joan Pau II recordava la seva ordenació sacerdotal, rememorava una escena que té molta relació amb la festivitat que celebrem aquest diumenge, Pentecosta, la vinguda de l'Esperit Sant sobre els apòstols. Va escriure: "Em veig en aquella capella, durant el cant del Veni Creato Spiritus i de la Lletania dels Sants, mentre estès en forma de creu a terra, esperava el moment de la imposició de les mans. Hi ha alguna cosa impressionant en la postració dels ordenants. És el símbol de la seva total submissió davant la majestat de Déu i alhora de la seva total disponibilitat a l'acció de l'Esperit Sant que descendeix sobre ells." Fins aquí les paraules de Sant Joan Pau II. Tots els sacerdots recordem molt bé aquest moment que jo vaig viure també a la catedral de Tarragona en rebre l'ordenació episcopal. El papa polonès li va dedicar aquest pensament: "Vol ser aquí el sol sobre el qual caminen els altres, per arribar allà on guies els seus passos." La nostra postura més pròpia pel que fa a Déu és estar agenollats. Amb les persones és estar postrats, que no és el mateix que adormits, com catifes que fan més agradable el pas dels altres per la vida. I això sabem que l'Esperit Sant descendeix sobre nosaltres amb les seves mocions i ens porta a fer propòsits de millora i de servei. L'Esperit Sant és Déu amb nosaltres i si volem conèixer-lo millor, ens pot servir meditar la seqüència que es llegeix a la missa del diumenge de Pentecosta. Allí se l'invoca com pare amorós dels pobres, dolç hoste de l'ànima, descans del nostre esforç, goig que eixuga les llàgrimes. La nostra vida espiritual creixerà de veritat si invoquem l'ajuda de l'Esperit Sant perquè distribueixi els seus dons sobre nosaltres, entre d'altres, el de la fortalesa, per no deixar-nos portar per l'ambient o pel desànim. Déu ens ha cridat pel nostre nom i ens encarrega ser els seus braços en ajuda d'altres.